Moltes gràcies. El Parlament de Catalunya aprova una moció d'Esquerra Republicana que insta el govern a exigir al govern espanyol la retirada del recurs d'inconstitucionalitat contra l'impost nuclear i a impulsar les inversions necessàries a la línia ferroviària R15 per desenvolupar de forma òptima les funcions d'evacuació de la població en una suposada emergència. El text també exigeix al Ministeri de l'Interior que aprovi un nou pla d'emergència nuclear exterior a les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs i que implementin una normativa sobre el marc comunitari per la seguretat nuclear. Vandellòs i Ascó tenen els mesos d'estiu centenars de milers de ciutadans residents al radi de 20 quilòmetres. I l'Estat sap, com sabem tots, que és incapaç de gestionar la seva evacuació, la seva descontaminació i el seu abastiment en cas de confinament. I per això, des de fa 30 anys, que no s'atreveixen a fer cap simulacre general d'emergències, perquè sap que es posaria en evidència les seues vergonyes i assalta les lleis europees, les seues pròpies lleis i les seues normatives que obliguen a fer un simulacre general cada 3 anys.